I a cada Persones F dediquem un moment final per parlar de la proposta del dia, cada setmana sobre una temàtica diferent, ecologia, innovació, creativitat, i avui toca parlar d'acadèmia amb la nostra companya l'Anna Llàtzer. Bona nit, Anna. Hola, Georgina, què tal? Avui, molt bé, i tu? També, molt bé. Sí? Animada? Sí, molt bé, sí. Ens vens a parlar d'inspiració, no, una mica? Exacte, avui vinc a parlar d'inspiració. Com sempre, intento portar propostes que vinculin una mica el món acadèmic amb el món professional, que de fet són iniciatives que impulsa el Tecnocampus, perquè com a parc científic combina molt bé la part empresarial, l'emprenedoria i la universitària, i avui concretament no vinc a parlar d'una proposta per a universitaris, sinó per un pas previ, que és per a estudiants de batxillerat encara. Ah, mira, també és concretament de interessant. primer de batxillerat, que ja han d'anar enfocats a pensar en uns estudis i en un futur professional. Per estudiants que ja saben què estudiaran o per estudiants que estan allà que no saben? Sí, no cal saber quina branca professional voldràs establir, perquè la jornada té un objectiu molt concret. De fet, la fem aquest dissabte, dia 15 de febrer, i té l'objectiu d'ajudar a pensar als alumnes la idea del seu treball final de recerca. Ah, mira, està bé, perquè també és un moment d'incertesa de què faig. Sí, és un moment important i a més conclous els estudis. Ells aquest treball l'han de fer durant segon de batxillerat, però abans d'acabar segon ja l'han entregat i tenen la nota, per tant, a finals de primer comencen ells a donar-los voltes. Aleshores, la idea d'aquesta jornada és això, potenciar, tenir bones idees, però sempre i quan siguin idees enfocades a l'emprenedoria, és a dir, a idees de negoci, a un servei o un producte en concret. Estem parlant del Tecnocampus Inspira, no sé si hem esmentat el nom. Tecnocampus.cat/inspiren, allà està tota la informació. Al ser aquest dissabte sí que és veritat que les inscripcions per a aquesta edició ja estan tancades. Hem tingut una rebuda superbona, tenim moltíssims inscrits, però a partir de la web, d'aquesta adreça que diem, et pots apuntar com a la llista d'espera, diríem, perquè es faran més edicions. Per tant, t'avisarien quan sigui la pròxima edició. Aleshores, dura tot el dia, és un dissabte, comencen al dematí, bastant d'hora, amb una jornada una mica enfocada a la creativitat, a com pensar una idea i com tenir-la, com provocar tenir una idea. Comença amb una dinàmica de treball en grup una mica més genèrica, diríem, doncs això com a idea més general, i la dinàmica es va concretitzant amb la idea que arribis al migdia i que cada estudiant, cada participant ja tingui la seva idea pensada. Ostres, amb un matí... Amb un matí, aleshores, treballem més, ens quedem a dinar allà, els estudiants es queden a dinar allà, unes pizzas, en plan ràpid, per tornar-nos-hi a posar ràpidament, i després a la tarda l'àrea d'emprenedoria del Tecnocampus fa una formació, fa una sessió, diríem, enfocada a traslladar aquesta idea a una idea de negoci, que pugui arribar a ser un negoci real. Com ho fa? Doncs utilitza eines que es basen en l'emprenedoria, diríem, en projectes que utilitzen les startups, per exemple, és a dir, com potencies que aquesta idea que tu has tingut arribi a ser negoci. Concretar-se en una empresa o un negoci. Exacte, i per tant els estudiants el que aprenen és a gestionar la informació, sobretot, a organitzar-la i gestionar-la i fer un pla de negoci, que com tota idea empresarial ha de tenir un pla de negoci. Per tant, la jornada va enfocada no només a tenir bones idees, que també, sinó que aquestes idees puguin materialitzar-se en projectes empresarials. I tot això en un dia? Tot això en un dia. Al final de dissabte tu surts d'allà que ja tens el treball de recerca. Tens el títol, tens l'índex, quasi, tens una mica enfocat de dir, ostres, aquest treball que he de seguir treballant, evidentment, perquè m'emporto la idea, però ja és un treball que pot ser que arribi un dia que deixi de ser treball perquè pugui ser un projecte empresarial, mentre m'ho combino amb uns estudis del que siguin. Això està bé que ho diguis perquè linka una mica amb un altre servei que fa el Tecnocampus, que és l'assessorament de treballs de recerca. Que això està molt bé, és a dir, el tutor del treball de recerca, evidentment, continua sent el professor de l'institut, però el que facilita el Tecnocampus és que professors universitaris, evidentment, avesats en l'àmbit del qual està... Del projecte en concret, del treball de recerca en concret. Exacte, que el puguis fer servir una mica com un consultor, és a dir, és un altre punt de vista i això està molt bé. Carai, doncs no m'estranya que s'hagin acabat les inscripcions perquè si en un dia et solucionen la idea del treball... I la setmana passada l'assessorament aquest de treballs de recerca ja s'ha fet, ja s'ha començat a fer, diríem, i ens van venir a veure dues mares
que explicar-nos que havien tret un 10, dos dels treballs que professors d'aquí havien assessorat. Per tant, el resultat final val la pena, excel·lent el cant, o sigui que fantàstic. Anna, moltíssimes gràcies, ens veiem d'aquí unes setmanes, merci per venir, encantats de veure'ls altre cop. Igualment, encantada de venir. I a vosaltres us diem això, que gràcies també per ser aquí amb nosaltres, una setmana més, gràcies per seguir el Persones F, aquest programa impulsat pel Tecnocampus i amb el suport de MU i de CLAC, que ens veiem això d'aquí una setmana. Tingueu sempre al cap el vostre factor F i endavant.